Els carrers de Quimari s'han fet avui encara més estrets per por d'acollir tothom. Alguns comerciants han duit una producció de fins a 6 tones d'oliva per intentar vendre entre ahir i avui. I tothom espera realment a comprar-se olives, sobretot la pensida. Enguany han tingut una cosetxa un poc pobra perquè està enamorat acompanyat, però la gent ara pues, sí està començant a respondre. El quilo d'oliva verda es ven a 4 euros, el d'oliva trencada a 9 euros i el d'oliva pensida a 10. Pel sector de l'oli, la fira és una oportunitat per mostrar el seu millor gènere. La fira especialitzada en l'oliva i en l'oli, l'oli de Mallorca, i evidentment pues, des de quan han començat a produir, van començar l'any 2007 i cada any no han fallat. És una fira que es fixa pels productors d'oli. Perquè buscava un aceite muy especial que havia visto en unos restaurantes y nada más entrar lo he encontrado. Así que botellitas pequeñas para mandar a la familia alemana y que lo pruebe todo el mundo. La fira de l'oliva de Quimari està marcada en vermell al calendari pels comerciants d'oliva i d'oli de tota Mallorca. Amb un dia com el d'avui, amb què el bon temps acompanya, visitants de tota l'illa s'han acostat en aquest petit poble de la Serra de Tramuntana. Però la fira no només són productes derivats de l'olivera. A Quimari es pot passar gust d'una bona mostra de la gastronomia de les illes. Comprem olivetes, fem la voltata, qualque planta i, en fi, els productes que venen en aquest poble de muntanya que m'agrada tant. Hi ha de tot. Compren, no compren, tasten i hi ha de tot. Però hi ha molt de puestos també, eh? És una fira molt mona també. Tothom recorda que és una fira amb un encant especial. Per acabar de confirmar-ho, de cada casa del poble penja una branca d'olivera, en senyal de pau i convidada.